Bon dia de Sant Jordi. Uh, Potser molts de vosaltres em recordareu, vaig ser la recepcionista durant 6 mesos l'any passat i jo sí que us recordo molt, molt, a tots vosaltres, tant els companys de feina com els residents que éreu allà. Me'n recordo molt de tots vosaltres i us agraeixo perquè realment tinc, va ser uns mesos molt bonics, uns mesos de feina realment molt bonics amb tots vosaltres. I, i això no té preu. Me'n recordo molt de tots i de totes. I per això, en aquest Sant Jordi confinat, tan trist, en definitiva, és molt trist tot això que passa, és molt dur, i doncs que s'ha d'afrontar, però sense mai perdre l'alegria ni els bons records. I he proposat de fer el que jo sé fer, no sé fer una altra cosa que fer poemes, i us he preparat uns quants poemes per poder celebrar justament i recordar Sant Jordi. És a dir que, bueno, aquí els teniu, una forta abraçada per tothom, per tots i totes, i que sigui per ben aviat la sortida d'aquest túnel.